Posem-nos en un context purament teòric. Un món idealitzat on busquem tot allò que funciona de manera genèrica. Encara que és molt teòric i no aplicable a la realitat de manera directa, és important entendre'l perquè ens donarà una base a partir de la qual podrem començar a entendre les coses. No ens imaginem el mercat com un lloc físic al que anem a comprar, sinó que ens imaginem tot allò que té a veure amb venedors i compradors d'un mateix tipus de producte o un conjunt de productes. Per exemple, podem parlar del mercat de l'electricitat o del d'actius financers, o podem parlar del mercat hipotecari. També podem parlar del mercat de segona mà o del mercat de treballadors, és a dir, és com si ens imaginéssim un mercat on es compren i es venen diferents tipus de coses de manera més o menys genèrica. El mercat és, doncs, allà on interactuen els que venen i els que compren qualsevol tipus de bé o servei. El que fan oferents i demandants és posar-se d'acord en un preu. Aquest preu determinarà la quantitat que intercanviarem. Els venedors fixen el preu segons els costos que tenen i el benefici que esperen obtenir. I els compradors, com fixem el preu? La majoria de vegades segons el que estem disposats a pagar i segons la utilitat que ens proporcionarà aquella quantitat de béns. El preu al qual consumidors i empreses ens posem d'acord és el preu d'equilibri o el preu de mercat. És un preu al qual es venen tots els productes que hi ha a aquest mercat perquè es compra tot el que s'està oferint. Es diu, doncs, que el mercat es buida quan està en equilibri. Donat un preu d'equilibri, la quantitat de béns que s'intercanvia coincideix amb la quantitat que els consumidors volen comprar a aquest preu. Ens ho podem imaginar com en un regateig entre tots els compradors del mercat i tots els venedors del mercat. 20 shekels. Vale. ¿Qué? Aquí tienes. Un momento. ¿Qué? Hombre, hay que regatear. No, tengo que ir a... ¿Cómo que no? No tengo tiempo. Pues venga la barba. ¿Pero qué dices? Ya le he pagado. Kurt, ¿qué? Este pavo no regatea. ¿No regatea? De acuerdo, si no hay más remedio. El preu final que pactem serà el preu d'equilibri, que serà el preu on ens posarem d'acord tots els compradors i tots els venedors per comprar unes unitats determinades. Si un mercat no està en equilibri, hi haurà excedent, és a dir, si hi ha més oferta que demanda, o bé hi haurà escassetat, és a dir, que falten productes al mercat. És cert que no tots comprem i venem al mateix preu, però el preu d'equilibri és el preu ideal al qual tothom està satisfet i el mercat es buida. En realitat, ni tan sols és necessari que intercanviem diners. Existeixen altres possibilitats com el troc o el banc del temps, on pots intercanviar el temps que trigues a fer una feina per temps durant el qual et faran una feina a tu. Però per simplificar les coses assignarem un preu en unitats monetàries, en el nostre cas euros. Passem a la pràctica. Wallapop és el millor exemple per entendre l'oferta, la demanda i el mercat. El meu telèfon ja no actualitza, té la pantalla trencada i a sobre l'altre dia li va passar un tren per sobre. Així que decideixo mirar quant em costarà un telèfon nou. Vaig a veure quan necessito estalviar per comprar-me un iPhone 11 de 128 GB de segona mà. Aleshores, quin és el preu d'un iPhone 11 de segona mà al Wallapop? Quins elements hauré de tenir en compte? Per exemple, la capacitat del telèfon, l'estat del telèfon, el benefici que espera obtenir el comprador, la pressa que tingui per vendre'l o la pressa que tingui jo per comprar-lo. Quines altres coses se'ns acudeixen? Anem a mirar el Wallapop a veure quan costa. Poso iPhone 11 a la meva zona. El model Pro no m'interessa, i el model de 64 GB tampoc, així que els excloc de la cerca. Em surten moltes fundes, així que pujo el preu i em sortirà una mica més el que m'interessa. Veig que el preu mitjà està sobre els 800 euros. És cert que hi ha gent que el ven per 300 euros o per 1.000 euros, però la majoria el té sobre aquest preu. Llavors, si et pregunto quan és el preu de mercat d'un iPhone 11 de 128 GB a Wallapop, és de 800 euros, que més o menys podríem considerar un preu d'equilibri. Ara, he de veure si jo estic disposada a comprar el telèfon a aquest preu. La disposició a pagar, igual que la disposició a vendre, és un concepte que cal tenir al cap per determinar preus. Jo puc publicar un anunci a 800 euros, que si ningú està disposat a pagar-m'ho, aquest no serà el preu de vendre, i per tant no serà el preu d'equilibri. Així, els preus que veiem al Wallapop són els preus als quals els venedors estan disposats a vendre, si suposem que no hi ha regatejos. Per saber el preu de mercat, haurien de fer un seguiment d'uns quants productes i veure finalment a quin preu es venem. Aleshores, el mercat està sempre en equilibri? Els teòrics diuen que el mercat a llarg termini s'equilibra sol, per acció de la mà invisible del mercat. En sona? Això qui ho va dir? En aquests supòsits, sempre imaginem un bé o un servei que no necessito ni més ni menys que un altre, que no em proporcionarà ni més ni menys utilitat que un altre. Imaginem una situació de desequilibri. Per exemple, si el preu és molt baix. Com a comprador, estaré disposat a comprar més o menys productes que si el preu fos més alt. Aleshores, la demanda augmentarà, perquè hi haurà molta gent disposada a comprar aquest preu. Però en aquest mercat hi haurà més o menys venedors que si el preu fos molt baix. Perquè no tothom pot assumir costos massa baixos.
Aleshores, molt pocs oferents estaran disposats a produir aquest bé, perquè el preu és molt baix. Aleshores, l'oferta es restringirà, serà més petita. Com que hi haurà molt poca oferta i molta gent disposada a comprar aquest bé, què acabarà passant amb els preus? Al final, a llarg termini, com que acabaran pujant, tornarem a arribar al seu equilibri natural i tindrem un preu de mercat. Imaginem la situació contrària, on el preu està inflat. Si el preu és massa elevat, hi haurà molts oferents disposats a produir, però no hi haurà gaires demandants disposats a pagar, de manera que el consum es reduirà. Com que hi haurà menys gent disposada a comprar això, els preus acabaran baixant. Aquestes dues situacions es van alternant i finalment a llarg termini s'estabilitzen l'equilibri. És per això que tenint un enfocament principalment clàssic, diem que el mercat tendeix a l'equilibri per si sol i que l'Estat no hi ha d'actuar perquè el preu que dicta el mercat és l'òptim. Aleshores, de què depenen els preus? Tots els béns són iguals? Tots els béns en proporcionen la mateixa utilitat? Es poden donar diferents situacions que anirem veient al llarg del tema del mercat, que és l'inici de la branca de la microeconomia. I què és la microeconomia?